Has pensat a protegir la teva salut? Nosaltres sí. La teva i la dels teus. A Crèdit Andorra tenim assegurances de salut per a tothom. Amb cobertures a la mida de cadascú. Per això, sempre estem al davant en assegurances de salut. Pensa en la teva salut. Pensa en Crèdit Andorra. Crèdit Assegurances, Grup Crèdit Andorra.